les històries de la història de Barcelona són les petites històries que estan dintre la gran història de Barcelona, però he intentat agafar les històries que més agradin a la gent. Anar directament a les històries curioses, coses desconegudes, anècdotes, i la peculiaritat que tenen és que la meitat d'elles estan gestades a partir d'un blog. Aquesta és una de les parets del Palau del Lloctinent i aquí el que veiem és una làpida hebrea de després de l'expulsió dels jueus que va ser utilitzada per construir el palau, que després a l'altra banda del palau també en tenim. Amb l'anècdota tens l'excusa per acabar d'explicar la societat i explicant coses més o menys divertides o curioses o coses desconegudes per captar una mica l'atenció pots arribar a explicar la gran història. Doncs estem a la botiga Tantra, que està al carrer del Call, i la gràcia és que aquí hi ha una torre romana sencera dintre la botiga i la majoria dels barcelonins ho desconeixen. Aquí fins i tot podem veure detalls com el fossar, que existeix un fossar, o aquí hi ha un tros de columna romana, de quan van haver de fortificar per segon cop la muralla, doncs van haver d'utilitzar monuments que hi havia a la Barcino a l'època. Ara estem al pàrquing de la plaça del Teatre, i aquí és un dels llocs on es pot veure la muralla que passava per la Rambla, que la tenim aquí. A fer el pàrquing van trencar aquesta part de la muralla i tenim a banda i banda del pàrquing podem veure-la. Veiem com per entrar amb el cotxe hem de travessar la muralla romana. Això passa desapercebut, la gent entra amb cotxe i normalment no s'hi fixa. Jo reivindico el que la gent es perdi per Barcelona. Si tu saps un camí que no sap per on va, no t'entra la curiositat d'anar i a veure si et perds. I el dia que et giris i no sàpigues on estàs i estàs a la teva ciutat, serà el dia que estàs descobrint Barcelona.